Arribat a l'adolescència, què passa? És un altre capítol, l'adolescència. L'adolescència és un altre capítol en el camp de l'autisme. Fixeu-vos, l'adolescència és problemàtica per tot nano, però pels nanos amb autisme pot ser pitjor. Hi ha un tema que et diuen molts pares quan arriba a l'adolescència el seu fill: o és que ha empitjorat, té més problemes de conducta. No necessàriament. El que ha augmentat és l'efecte d'aquests problemes de conducta. No és el mateix un nano agressiu de 5 anys que pesa 30 quilos que un nano de 12 anys de 1,80 m que pesa 90 quilos. L'efecte dels problemes de conducta és molt més sever. I això fa, clar, de vegades les famílies tenen la sensació que aquest fill ha empitjorat, però en qualsevol cas tenen més dificultats per fer front a aquest nano. Un altre tema que pot passar és que vosaltres ja sabeu que hi ha una proporció de nanos amb autisme que tenen crisis epilèptiques, i moltes vegades aquestes crisis epilèptiques no apareixen a la primera infància com en la discapacitat intel·lectual, sinó que apareixen a la pubertat. Llavors, nanos que no han tingut mai una crisi epilèptica la tenen a la pubertat. Llavors, clar, des de la perspectiva dels pares sembla que aquest nano ha empitjorat. Dóna aquesta sensació. El meu nano està pitjor. Sí que hi ha, i això s'ha estudiat, hi ha un subgrup de nanos amb autisme que fan regressions a l'arribar a l'adolescència i que es tornen més agressius i que empitjoren. I, bueno, doncs, si és el cas, evidentment que hi hem de posar remei. I un altre punt molt important és el trànsit a la vida adulta. Què vull dir amb això? I això és una cosa que s'ha de saber explicar als pares. A veure, un nano va a una escola, té un programa adaptat, un programa X, però durant la infància els programes tenen un caràcter molt acadèmic, d'aprenentatges acadèmics. Què passa quan els nanos van creixent i arriben a la pubertat? Nosaltres hem de pensar en el futur. Què necessitarà aquest nano de cara al futur? Què li serà útil? I els programes han d'anar a poc adaptant-se per al futur. Aleshores, clar, de vegades si això no se sap explicar, la família pot pensar que ja s'ha tirat la tovallola i dir no, a aquest nano ja li estan donant aprenentatges més funcionals perquè creuen que acadèmicament ha arribat al seu sostre. El que estem d'alguna manera fent és preveure el futur i procurar-li ensenyar aquelles habilitats, aquells coneixements que li seran útils. I quins són aquests coneixements? Home, és evident que primer, un dels primers temes és la comunicació. La comunicació. Això ja us en parlaran en les properes sessions, però és evident que quan un nano no desenvolupa llenguatge oral, hem de procurar ensenyar-li un sistema alternatiu de comunicació. El que no podem fer és condemnar-lo a no tenir cap sistema de comunicació. Això no ho podem fer. Per això no és adequat, quan ens trobem amb nanos petits que no parlen, que s'insisteix en que parli. Pot ser que aquest nano tingui una lesió en el cervell que li impedeix parlar, però això no vol dir que li impedeixi comunicar-se. Hi ha sistemes d'imatges que coneixeu, de signes, i això el pot ajudar. Arribat a l'adolescència, com més nivell de comunicació tingui, millor per ell. Les dificultats de comunicació són gravíssimes i provoquen, diríem, més aïllament i menys oportunitats. Quin altre tema és molt important? Que això de vegades també s'oblida. Tot el que és l'autonomia personal. Que el nano sigui el més autònom possible. I això és una cosa que s'ha de treballar des de petits. Clar, de vegades, escolta, hi ha pressa i acabo més ràpid si li faig jo que si li ensenyo, però no, s'ha de procurar tenir el temps per ensenyar a que el nano sigui el més autònom possible. El que passa, què ens trobem amb l'autisme? Amb l'autisme ens trobem amb un problema important, que és que moltes vegades els nanos amb autisme no tenen cap interès en ser autònoms. Els nens petits, tu els ajudes a fer coses i en molts moments et diuen jo sol. Volen ser autònoms. Doncs amb autisme no necessàriament. Per què els nens petits normals volen ser autònoms?
per prestigi, perquè volen ser grans, volen imitar els altres. En canvi, el nano amb autisme és allò de dir, com que això no és un tema per a mi important, el prestigi social, si m'ho fan millor, és aquesta la seva manera de pensar. Aleshores, què passa? Quines estratègies hem d'utilitzar? Home, doncs les estratègies de la disminució progressiva de suport, d'ajuda. És a dir, jo t'ajudo a fer les coses, però cada dia t'ajudo una mica menys. No és el mateix, per exemple, si un nano no sap menjar sol, posar-li la cullera a la boca a tu, que fer que agafi la cullera, posar tu la teva mà a sobre i fer aquest moviment. De manera que quan el nano mecanitza el moviment, pots anar a poc pujant la teva mà, que vol dir disminuir el suport. És un exemple. O que si l'ajudes a vestir-se, que ell agafi la peça de roba i se la pugi amb tu, que ell treballi. Tot això, que és molt pesat, s'ha de fer. I quan diem autonomia personal, també hem de referir-nos a l'autonomia social, al comportament en llocs públics. Vosaltres ja ho sabeu, el comportament en llocs públics pot ser molt problemàtic pels nanos amb autisme. I suposo que sabeu per què. Els nanos amb autisme tenen gran dificultat per inhibir estímuls. Nosaltres podem estar en una discoteca i trobem una persona que coneixem i volem parlar amb ella i ens posem a parlar amb ella i al cap d'una estona ni sentim la música, que estem concentrats en aquella persona. Tenim capacitat d'inhibir el que no ens interessa. Les persones amb autisme tenen moltes dificultats amb això i per això, quan parles amb pares et diuen escolta, és que anar a un centre comercial al cap de setmana és horrorós, perquè és que es posa clar, perquè si tu no ets capaç d'inhibir estímuls auditius, visuals, el món és molt caòtic per tu. I això és el que els hi passa. Llavors, què has de fer? Perquè a vegades hi ha pares que diuen que no volem sortir de casa a certs llocs perquè és molt problemàtic. No, el que has de fer és acostumar-lo a poc a adaptar-se en aquests llocs. Si vas a un supermercat, doncs si tens la sort de poder ser dues persones, doncs entres un moment, quan es comença a posar nerviós surts i el següent dia hi estàs una miqueta més. Adaptació progressiva, que s'adapti a aquelles situacions que l'enutgen. El que no podem fer és tancar-nos, perquè aleshores aquest nano l'estem privant de totes les oportunitats. Ara s'ha de saber fer. O sigui, fixeu-vos, comunicació, autonomia personal i social, i després hem de pensar, quan sigui adult, quin tipus de tasques laborals o prelaborals farà aquesta persona i què necessitarà. Doncs, per exemple, habilitats manuals segur. O sigui, tot el que és la motricitat l'hem de treballar molt, i les habilitats manuals, la capacitat d'agafar objectes petitets, de discriminar formes, colors, tot això s'ha de treballar, perquè és el que li serà útil per l'endemà. Jo de vegades he vist en centres, i jo m'hi he comentat perquè no crec que estigueu seguint una línia adequada, nanos amb autisme molt discapacitats, que tu saps que mai, per exemple, per posar un exemple, arribaran a desenvolupar una lectoescriptura funcional que els hi serveixi, passant-se hores i hores fent exercicis de pregrafisme, sanefes, i us a veure, aquest nano, per què? Quin és l'objectiu que faci tants exercicis de preescriptura si que sabem que aquest nano no desenvoluparà una lectoescriptura funcional. Més val que dediquem el temps a altres coses. És com de vegades que et trobes en escoles, nens amb autisme, a la classe d'anglès. Nens que no parlen ni català ni castellà, i a la classe d'anglès dius, aquest nano és de la millor manera que pot ocupar el temps a la classe d'anglès, potser que el traguessin de la classe, on és en un petit grup i treballessin sistemes de comunicació alternativa, o treballés les seves llengües, les que li seran útils, perquè aquest nano anglès segurament no en parlarà mai, però feines tindrà per parlar el català o el castellà. Són exemples. Aleshores, aquest trànsit s'ha de saber fer. S'ha de saber fer i s'ha d'anar buidant el programa de continguts acadèmics i omplir-lo de continguts més funcionals, d'aquests continguts que li seran útils per la vida adulta. Aleshores arribem a l'edat adulta. I què passa a l'edat adulta? Bueno, que hi ha, clar, el món del treball. Fixeu-vos que aquí entrem en una cosa una mica incongruent, perquè intentem que els nanos tinguin una inclusió educativa, que vagin a una escola amb els altres nanos, que no vagin a una escola diferent, però clar, si el nano té una discapacitat important, què passa?
quan arriba a l'edat adulta. Podrà tenir un treball ordinari? No. Podrà tenir un treball ocupacional o estar, amb sort, en un centre especial de treball. I aquest és un moment... És complicat. L'activitat laboral de les persones amb autisme és complicada. Si té una discapacitat important perquè està molt limitat per les seves capacitats i per els seus problemes de conducta, les seves dificultats de comunicació, i no podem pensar en un treball ordinari. I fins i tot les persones amb autisme d'alt funcionament també tenen moltes dificultats. Moltes. Sobretot si són treballs que requereixen relacionar-se amb persones. Fixeu-vos que aquí, per exemple, hi ha una llei que obliga a les empreses de més de 50 empleats d'emplear una persona amb discapacitat. Feta la llei, feta la trampa. Hi ha moltes empreses que paguen. Com que en lloc d'emplear poden pagar, doncs pago. Es acaben els problemes. Per què? Perquè, escolta, integrar una persona amb autisme, encara que cognitivament tingui capacitat per fer certes feines, en un entorn laboral ordinari, és complicat i requereix tutors, el que s'anomena el treball amb suport, i que aquell tutor vagi a l'empresa, la persona s'adapti, que els companys de feina entenguin què és l'autisme, com funciona aquella persona, i a poc anar-lo integrant. I això és complicat. I en el món no funciona del tot el fet de tenir o poder oferir un treball ordinari per persones amb autisme. Sí que hi ha excepcions, a veure, si aneu a Silicon Valley, allà està ple de persones amb Asperger. Ple. Per què? Doncs perquè són persones que el llenguatge matemàtic per ells poden ser molt bons, i com que el llenguatge matemàtic és molt unívoc, no és ambigu, doncs són molt bons en informàtica, per exemple. O, per exemple, hi ha casos de persones que troben agradable fer feines que per nosaltres serien molt avorrides perquè són molt mecàniques, molt repetitives. Potser vosaltres coneixeu l'experiència de Special Stern, no? Alguns de vosaltres, d'una empresa d'aquí, que a imitació d'una danesa està oferint formació a persones amb autisme d'alt funcionament per després integrar-los en treballs sobretot d'informàtica. Però són excepcions. Per exemple, no sé, les persones amb autisme en informàtica poden ser molt bons en tasques que nosaltres trobem avorridíssimes, com és tècnicament s'anomena software testing, és provar aplicacions informàtiques. Això és molt passat, són uns protocols i has d'anar a provar. Nosaltres, el que és reiteratiu ens avorreix, a ells els encanta perquè és previsible, no hi ha sorpreses en aquella feina. Però no hi ha, diríem, un pla estratègic global per incloure la gent amb autisme d'alt funcionament a la feina. Tenen moltes dificultats i poden fer feines que no es tinguin que relacionar amb molta gent. Per exemple, n'hi ha molts que treballen en supermercats repostant productes i ho fan perfecte, molts d'ells, són obsessius amb l'ordre, fan posar preus i això perfecte. O, per exemple, hi ha experiències en aquest sentit de restauració, de servir en un bar, un restaurant. Passa que quan es troben amb algun problema potser es descol·loquen, però poden fer-ho bé. Poden fer-ho bé. Però, cuidado, per la família és molt dur. Després hi ha el tema de la llar. On viuran les persones amb autisme quan siguin grans? Aquesta és una altra problemàtica. Residències, pisos, tutelats. Clar, hi ha persones amb autisme que poden estar en pisos tutelats, però necessiten una supervisió sempre. Hi ha persones amb autisme que són capaces, si tenen suficient autonomia per estar en una casa i vestir-se, cuinar una miqueta, però hi ha coses que no seran capaços de fer. Per exemple, gestionar un pressupost econòmic o fer segons quines gestions a l'administració pública. El món avui és molt complicat. És molt complicat. Llavors, requeriran supervisió. A part que també hi ha un altre tema. Aquests pisos tutelats, contràriament a les residències, és molt més car. I qui ho paga tot això? Qui ho paga? Perquè no és el mateix tenir una residència amb 20 persones que tenir un pis tutelat amb 4 persones i una persona o dues que han d'estar allà. És complicat. És complicat. El tema de la llar, jo penso que el que ha d'haver-hi és diferents opcions i depèn cadascú segons el seu nivell adaptar-se a la millor solució, però no és fàcil. I després hi ha el tema
a l'edat adulta, a veure, si agafem els de baix funcionament, discapacitat, hi ha molt dèficit de serveis. A Catalunya, quants centres com el nostre hi ha específic per autisme? N'hi ha potser 2 o 3, 4. Hi ha Pas Casadevall, a Banyoles, hi ha Guro, poques places, hi ha Bellaire, però hi ha molt dèficit de serveis per adults. I l'edat adulta cada vegada dura més perquè l'esperança de vida s'incrementa. Això, baix funcionament. Alt funcionament, què passa? Que no hi ha serveis. Llavors et trobes persones amb autisme adultes d'alt funcionament que han fracassat a la universitat, que no troben feina, que s'avorreixen, perquè què fan? Amb qui van? Aquest és l'altre tema. Amb qui van? Amb qui surten? S'haurien de crear d'alguna manera grups perquè aquestes persones poguessin sortir, perquè, a veure, algú que no tingui Asperger sortirà amb una persona al cine que tingui Asperger? Serà amic seu? Ho dubto. Ho dubto. A part de que aquestes persones a vegades no volen tampoc la companyia, prefereixen estar sols. Jo me'n recordo, hi ha una dona sueca, que és una autista d'alt funcionament, parla un anglès perfecte, i que fa conferències, es guanya la vida fent conferències en congressos. El seu tema d'interès, ja sabeu que les persones amb autisme tenen uns temes d'interès, és l'autisme. Si tu no entens l'autisme i no l'interesses, ho llegeix tot sobre l'autisme. I un dia en un congrés li preguntaven: escolti, i vostè, a part de llegir coses d'autisme, què li agrada fer? No sé. Diu, m'agrada anar al cine. Diu, ah, sí? Diu, què, va amb els amics? No, vaig sola. Diu, i per què? Diu, perquè la pel·lícula és la mateixa.